Vilaseca s'apropa a finals d'any i no té preparat el pressupost municipal del 2019, un municipi sempre puntual en aquest tràmit que aquest any haurà d'esperar el mes de desembre a causa de les discrepàncies que enfronten govern i intervenció i que han derivat a polèmics moviments interns al consistori. En aquesta ocasió, el ple començava amb retrets arran de l'informe de control financer del primer trimestre de l'any. El regidor d'Hisenda negava el conflicte, però confirmava els problemes. L'oposició li oferia novament col·laboració i lamentava els retrets. No hi ha un conflicte entre l'equip de govern i intervenció, perquè no hi pot ser. L'equip de govern pot tenir conflictes amb tots vostès, però no amb els funcionaris. I el que li interessa a l'equip de govern són els resultats. I els resultats, efectivament, s'ha de dir, perquè s'ha de parlar clar, que en el darrer any no són bons. En quin sentit? Doncs el ritme d'execució del pressupost no és bo. El ritme de pagament de les factures és excessivament viscós, per dir una paraula més contundent. Tant Ciutadans com molta gent de l'oposició li ha ofert la mà a negociar una postura, a negociar un apropament, si no tenien vostès la capacitat de trobar aquesta solució. Per tant, jo li agrairia que demanés disculpes perquè interès n'hem tingut i molt. La nostra feina no té valor zero, i la nostra feina té molt d'interès en que les coses funcionin. El portaveu de Ciutadans acabava amb una bateria de 10 preguntes sobre la complexa situació entre intervenció i equip de govern, amb resposta directa de l'alcalde justificant transparència i acció legal i fins i tot amb crítiques directes durant el ple al paper de l'oposició. Que si hi hagués els regidors de l'oposició d'antigues corporacions, aquí el públic asseguts, dirien són molt fluixets aquests d'ara, francament. Vostès agafen una anècdota i s'hi pengen com qui es penja d'un estel. I van donant toms i toms i toms. El problema amb l'interventor tornava a aflorar durant l'aprovació de la pròrroga del contracte de gestió del tanatori municipal a causa dels bloquejos en la tramitació del nou concurs públic. A banda, el ple va aprovar una nova ordenança per combatre el botellón amb un vot tècnic contrari de Decidim Vilaseca, que hi presentarà al·legacions, i l'abstenció dels comuns per estudiar-la millor. Ciutadans hi va donar suport, però després es va quedar sol en la seva proposta de campanya per prevenir l'addicció dels menors al joc. El govern va demanar que es retirés per fer un procés previ amb la comunitat educativa. La moció va votar-se i no va prosperar. Només Ciutadans i els comuns van votar-hi a favor.